a totes i a tots. Hola a tothom. Des del cor de la Ginesta ens felicita i desitja un bon any nou amb un altre any. Un altre any. Encet un nou dia i no em vull queixar. Un any que comença i no vull pensar. La feina que toca avui l'he de fer. La vida no és pena, com tu dius, germà. Són brots d'alegria i brots de tristor i brots de tendresa. També n'hi ha de por. Més no t'hi encaparris, no en facis un pom. Agafa la pena quan vulguis plorar. Després, l'alegria et vindrà a ajudar. Si vols hermosura, d'ella en pots gaudir. Aquí l'han posada per fer-la servir. Només amb un gest la pots obtenir. Si a la teva vida tu no vols lletjor, ningú te n'obliga a collir-ne un brot. Apropa't i observa i mira-la bé, que si està a la terra, per algú deu ser. Es tracta de veure amb tot la lliçó. Acaba així el dia i no tinguis por. On tu no arribis, algú a prop teu t'ajuda amb silenci si tens bona veu. Ona Bitlles, 107 FM. Escolta'ns a través d'internet per onabitlles.cat.